No me'n sé vindre, ell que sempre sembla tan bon xiquet i avui ha insultat una professora. De debò que és per fer-li creu i ratlla. Ja m'agradaria fer els ulls grossos, però em toca estirar-li les orelles. Perquè és ben bé que ens ha deixat a tots amb un pam de nas. A partir d'ara, si es passen amb ell, potser no el defensaré. Ja ho diuen que tal faràs, tal trobaràs. He dit 6 expressions. Ara us explicaré què volen dir. No saber-se'n avindre és sorprendre's molt d'una cosa fins al punt que et costa de creure. Deixar algú amb un pam de nas és fer que una persona no se'n sàpiga vindre. És sorprendre, normalment en el sentit negatiu, o sigui, és decebre. Estirar les orelles és renyar. Fer els ulls grossos és no fixar-se en els detalls negatius. Si mires amb els ulls petits, et fixes en cada detall. En canvi, si mires amb els ulls grossos és que tu mires tot per damunt. I si hi ha alguna coseta millorable, doncs fas com qui no ho veu. Fer creu i ratlla és no voler saber res més d'algú. Creu i ratlla, per tant, indica que està tot dit entre tots dos elements i que no hi ha discussió possible. Antigament hi havia el costum de començar una carta o un escrit amb una creu i acabar-la amb una ratlla. I tal faràs, tal trobaràs és la millor manera de dir que el karma existeix. Si fas coses bones, trobaràs coses bones. Si fas coses dolentes, trobaràs coses dolentes.